El descens de Sant Miquel des del seu monestir congrega un any més centenars de veïns de Llíria en la Baixà, un dels actes més esperats de les festes. És un acte meravellós, tot el món està sempre en la Baixà perquè és el que anuncia la nostra festa gran. Baixem el patró a la plaça Major, a l'església de l'Assumpció, per a preparar el dia de demà, que és el dia de Sant Miquel, el dia gran de Llíria. I és un dia ben bonic perquè també els portants fan esta costera tan complicada, fan un treball excel·lent en aquesta devoció a Sant Miquel. Un dels moments més emocionants ha arribat amb l'encontre de les imatges de Sant Miquel i Sant Vicent amb la banda sonora de la rondalla El Miquelet. És una cosa que és més popular, és un altre tipus de festa. No és la festa de la professó, que és una professó com en tots els pobles i a tots els patrons, a tots els anys. És una cosa més popular, més desenfadada, però és molt bonica. Després de l'encontre, els dos patrons han continuat el seu descens fins a la plaça Major. Com cada any, la Baixà marca l'inici de la traca final de les festes de Sant Miquel.